convocat aquí al Parc Nou per una de les presentacions que a mi personalment em fa molta il·lusió de fer i que és el nostre projecte de patrimoni natural i el nostre projecte patrimoni natural, turisme, natura i, evidentment, de museu de patrimoni natural. Bé, el primer que volia començar dient és que, de fet, la ciutat d'Olot tenim una gran sort, i això m'ho heu sentit a dir i segurament ho hauré d'anar dient, i és que nosaltres no tenim patrimoni natural, sinó que nosaltres som patrimoni natural. I per tant aquest som patrimoni natural el podem viure quan ens trobem aquí al Parc Nou, però també cada vegada que a les cases dels olotins i olotines obrim portes, finestres, fem dos passos i ens trobem al bell mig d'un parc natural. Per tant, el patrimoni natural de la ciutat és evident, no hem de descobrir res, ja el tenim, i el que és més important és que en les futures generacions, en els nostres joves, els hi fem aprendre l'orgull del seu patrimoni natural. Moltes vegades viuen al mig d'un parc natural i sí que és cert que l'escola es fa tota la feina que es pot, però tenim una feina d'educació completa dels nostres joves perquè entenguin i vegin que estan dintre d'un espai privilegiat. Que cultivem aquest amor que cal sentir per la natura i que cal sentir pel nostre entorn natural. Aquesta és una primera part, l'educació dels joves. Una segona part és quin tipus d'espai tenim o som la ciutat d'Olot. Nosaltres el que tenim clar és que, de fet, el concepte és un museu a l'aire lliure. És a dir, la ciutat és un museu a l'aire lliure i si ens mirem el petit gràfic que tenim aquí, doncs està claríssim. Tenim una zona molt important, que és la zona dels Pussols, però que ja enllaça amb tres cons volcànics, el Montolivet, Montsecopa i Garrinada, també Visaroques i l'espai aquest on estem, més l'espai de la Moixina. Per tant, realment, la ciutat és un museu a l'aire lliure. Evidentment que tenim una assignatura pendent, que és la recuperació de la Garrinada com un espai d'ús per la ciutat d'Olot i també per la gent que ens vingui a visitar. En aquest aspecte tenim claríssim que el que cal és potenciar aquest museu, perquè realment les experiències en patrimoni natural que s'agraeixen són les que es poden fer sobre el terreny, quan trepitges i sents l'espai natural, sents la terra, sents els museus, els monuments geològics que tenim i també vius d'alguna manera molt més integrada tot el que t'aporta aquest entorn natural. Bé, tot això és cert que necessitem un espai museístic, perquè de fet aquí sí que estarem tots d'acord que el nostre museu dels volcans el que li ha passat és que s'ha deixat morir en els últims anys i per tant aquest espai museístic ha de trobar una nova versió. El nostre projecte no és res més que un nou museu dels volcans, perquè el concepte museu dels volcans ens agrada, perquè el museu dels volcans ens defineix i perquè de fet la major part que visita aquesta comarca, al voltant de 400.000 persones a l'any, venen per lo que és el nostre entorn natural i geològic. Per tant, el que cal és fer un museu dels volcans dimensionat, un museu dels volcans que sigui sostenible, sobretot econòmicament, per la ciutat. I per tant, en aquest sentit, nosaltres localitzem en aquest espai on estem, és a dir, entre el Parc Nou i la Moixina, i tenim situats tres edificis que són de titularitat municipal, que és aquesta Torre Castanys, és el Mas Terut, que està aquí al costat, i també el que coneixem com la Torre de Can Gou, que està just al peu de l'Avinguda Sant Jordi. Per tant, la nostra vocació és que quan la gent entri a la ciutat, i de fet ara la major part de gent ens entra a la ciutat per l'Avinguda Sant Jordi, aquesta gent s'aturi a Olot. I per tant, perquè s'aturi a Olot, el que hem de provocar és que vegin Museu dels Volcans i vulguin deixar el seu cotxe en aquest espai de la ciutat. A partir d'aquí les possibilitats han de ser màximes.